Vale, bueno, bon dia. Ens trobem aquí a Ràdio Clota. Encetant, crec que és el quart programa de Setembres, que és la col·laboració que fem amb Setembres. Avui hem aprofitat que, bueno, com podeu veure, aquí al fons que tenim hi ha una exposició de fotos que inaugurem avui. Bueno, això sortirà d'aquí unes setmanes, però bueno, és igual. Són unes fotos que es va fer... A quina època era això? Bueno, fa un any. Fa un any, no? Sí. Un any que ho van fer, crec que es diu l'Aleix, que IGV, que està dins de la cooperativa... Bueno, està a Setembre, els dies d'agost, no ell? I Setembre. I Setembre, bueno, és el fotògraf, no? I a part, també aprofitem que avui, a part de la inauguració d'aquesta exposició, també tenim concert, xerrada que faran en Ferran i la Masmi, que també van estar quan fa, que hi vau estar? Vam marxar el novembre de 2019 i llavors aquest estiu més o menys. Bueno, jo vaig tornar abans de l'estiu, o a començaments d'estiu, i en Ferran al setembre. I bueno, per posar una mica de l'any passat, que ja hem canviat d'any. Doncs per posar una mica de context, la temàtica així en general serà sobre el Rojava, no? Les fotos que veiem aquí són de diverses zones, no? De Rojava, entenc, i vosaltres també us heu mogut per allà fent de brigadistes, entenc, per diverses zones d'allà, no? Que Rojava crec que és una de les parts alliberades del Kurdistan, bueno, és l'única que hi ha alliberada, no? Que és la que coincideix amb la part nord de Síria. I, bueno, ja anirem parlant de per què doncs, hi ha interès en què la gent hagi anat allà de brigadistes i per què heu anat vosaltres a fer fotos en allà i tal, però, bueno, si voleu començar com parlant de l'exposició i això. Doncs sí, moltes gràcies, ens fa com especial il·lusió també inaugurar aquesta expo, no? Que es diu Rojava, Guerra i Esperança, que així és com la va titular l'Aleix, que és l'autor de les fotos, l'Aleix Auber, com has dit. I això que deia, ens fa molta il·lusió com inaugurar-la aquí a la fàbrica, només l'hem exposat una vegada anteriorment a Capellades, al Jaç Roig, i ara doncs una mica la portem a casa, entre cometes, no? Mano a mano amb la Clota i acompanyades pel Ferran i la Masmi, no? Que van tenir també un paper clau en aquest viatge que per nosaltres, no? En comparació amb la seva experiència, doncs va ser un viatge molt curt, però que ens va permetre aprendre, veure moltes coses, no? I gràcies a ells dos doncs, també poder interpretar bé el que estàvem aprenent, no? L'exposició, aquesta que hi ha aquí a la fàbrica, té 29 fotos, si no m'equivoco, de l'Aleix, que les va fer ara fa un any, quan Setembre va formar part com d'una expedició, no? Que vam anar allà amb activistes, amb professionals audiovisuals, no? Amb els companys de Nebraska Produccions i fins i tot amb un diputat, en Ruben Wagensberg, que també va ser bastant clau perquè hi poguéssim anar. I al final el viatge tenia una mica l'objectiu de conèixer la realitat de Rojava per poder explicar-la i alhora també va servir una mica per plantar una llavor perquè el Parlament de Catalunya, mesos després, no? Em sembla que va ser a l'octubre, aprovés el reconeixement oficial de l'administració autònoma del nord i est de Síria, que és aquesta zona, no? Llavors no sé si... I està aprovat ara això? Sí. Això es va aprovar a l'octubre, no? Vosaltres hi vau ser, em sembla. I perquè sé que llavors hi va haver un altre viatge, que sí que hi havia altres diputats i diputades que hi van anar, o altres com gent del món de la política, etc. I van portar com aquesta proposta al Parlament i es va aprovar. Llavors, les fotos sí que són diverses, hi ha diverses coses, no sé si voleu que us expliqui el Paral, així com les temàtiques que recull. Jo m'he fet com diversos blogs, no? Perquè al final hi ha moltes coses, vam veure molts llocs i com temes, no? Llavors jo m'he dividit alguns que em semblen que són importants, no? Com és el tema dels cementiris, perquè una de les coses que crida molt l'atenció i que apareix també a les fotos són els cementiris dels màrtirs, no?
A l'exposició apareix el de Kamishli, segurament diré malament molts noms, però després com que ells ja ho explicaran millor. I no sé si aquí també hi ha el de Kobane o no, que sí, que són dues de les ciutats més importants o significatives del nord i est de Síria, i Shehid és una de les paraules també que vam aprendre allà, perquè els cementiris, que vol dir màrtir, i perquè els cementiris, la lluita i la revolució en el fons n'estan plens, no? Al final estan plens d'aquests màrtirs, que Shehid significa màrtir en curt, diguéssim. És una paraula usada per referir-se a les persones caigudes a la lluita, i una de les consignes cantades pels simpatitzants del PKK és Shehid Namerin, no sé si està ben mal dit. Perquè la lluita que parles és com de la guerra prèvia o un cop ja s'han alliberat el territori? Vull dir, caiguts en la lluita amb al final és un territori en guerra, pots... Sí. Sí, agafa el micro. Sisplau. No, clar, la lluita, així per contextualitzar una mica, que s'està duent a terme al Kurdistan ve de 40 i pico d'anys enrere, no? Inicialment lluita clandestina, llavors aquí ja hi ha molts morts en la lluita contra l'exèrcit turc, sobretot a la part del Kurdistan turc, i ara més recentment, els últims 10 anys, no? A la part de Síria, amb la guerra contra l'estat islàmic i també les invasions turques, doncs hi ha hagut novament batalles i milers de morts. De fet, 11.000 diuen que han mort contra l'estat islàmic, 11.000 kurds i kurdes. Déu-n'hi-do. I, bueno, en definitiva, això que la frase aquesta que deia significa que els màrtirs no moren, no? I és una manera també com de tenir aquesta consideració i aquest respecte cap a les persones que han donat la vida per això, no? Llavors, hi ha unes quantes fotos també d'un poble que es diu Tel Nasri, que també les vam visitar i també vam seleccionar unes quantes fotos perquè la història recent de la comunitat kurda i de la guerra de Síria es pot explicar bastant bé a través d'aquest poble, no? Que és un poble al nord-est del país, que tenia uns 1.100 habitants, la majoria cristians assiris, i que va anar perdent població des de l'inici d'aquest conflicte, no? L'estat islàmic va buidar de cristians al poble i les ofensives de Turquia en altres indrets el van anar omplint de kurds buscant refugi. I un cop allà hi vam conèixer alguna gent, hi ha un retrat també d'un noi que es diu Ibrahim Mohamed Mahboub, que és una de les persones que va trobar allà a Tel Nasri el seu refugi i que en aquell moment hi vivia des de feia més d'un any. Ha passat un any, no sé si encara hi deu ser, però en aquell moment sí que ens va explicar que estava cansat de sentir promeses, no? de poder tornar a casa. I allà estava. Llavors també hi ha alguna foto de l'església de la Verge Maria de Tel Nasri que els insurgents d'Estat Islàmic van fer esclatar el 2015 i era una església de 80 anys d'antiguitat a la província del Hasaka, al sud-est de Síria, i Tel Nasri és un poble a Síria on milicians kurds i cristians han enfrontat l'estat islàmic, no? Llavors, a les fotos es veu i està allà, és bastant com impactant, no? De veure tot això que al final no fa tants anys que ha estat passant. I breument, és que no em vull com enrotllar molt, però és que hi ha tanta xitxa en aquest conflicte que val la pena. Hi ha algunes fotos també de Raqqa, que és una ciutat del nord de Síria, que és l'antiga capital del Daesh i que ha estat testimoni de moltes execucions públiques per part d'Estat Islàmic. També és un lloc on flipes bastant i un cop allà vam visitar el Black Stadium, que és com un estadi de futbol, entenc, que també hi ha diverses fotos d'aquest lloc en concret i que durant els anys d'ocupació de Raqqa l'estadi aquest va servir com a presó, com a camp d'execució, com a caserna general des d'on es preparava l'estratègia militar de l'Estat Islàmic i alguns atemptats que es van fer. De fet, l'interior del Black Stadium encara és perillós per les mines que hi van deixar membres d'Estat Islàmic abans de l'alliberament
i s'hi veuen, no, les proves evidents dels enfrontaments que hi ha hagut allà entre el Daesh i les forces democràtiques de Síria en cada racó, no? Està ple de... es veu clarament, està ple de forats, de marques de bales, etc. No? I això, que m'havia perdut de línia. Llavors, allà també hi vam conèixer una dona, la Feiruz Khalil, que també surt a l'Expo, per això, si no m'equivoco, per això també la volia mencionar, que ens explicava que va alliberar 70 dones yazidites capturades per l'ISIS allà al Black Stadium. I també, d'alguna manera, poder-la tenir aquí també ens va semblar que era interessant. És una religió precristiana, d'això fa milers d'anys, que és com típica de Mesopotàmia, i llavors els kurds, molts d'ells eren yazidites, però van ser forçats a convertir-se a l'islam. Estem parlant de fa temps, I ara sí que hi ha una part que segueixen sent, seguint amb aquesta religió com ancestral, que adora elements naturals com el sol, la lluna, llavors té com un ritus, unes coses com bastant curioses. I bé, un cop allà a Raqqa també vam visitar l'administració de dones a Raqqa, que ens explicaven que l'ISIS és la part més extrema de l'islam, però hi ha diverses interpretacions de l'islam, i que elles les fan servir per anar canviant la mentalitat de la població. Clar, és un dels llocs on potser costa més, i vam veure que la feina que estaven fent que segurament era molt diferent en altres llocs on també vam estar. Després de l'ISIS consideren que és molt difícil la participació de les dones, o ha estat molt difícil la participació social de les dones i així, però mica en mica sí que estan participant activament en la construcció d'aquesta societat, independentment dels homes també, elles, més organitzades. I ens explicaven que la gent de Raqqa no veu contradiccions entre el seu islamisme moderat i el que proposa el moviment, i com convivia una mica aquesta cosa. Ells, clar, la gent d'allà ha viscut l'ISIS, el règim sirià i la proposta del moviment en relativament com poc temps, i han pogut comparar i han pogut veure la diferència, ens explicaven, i sobretot ens explicaven en relació a les dones, que per elles ha estat més heavy. Ens explicaven que era gràcies a aquest respecte i incorporació d'aquest islam més moderat, el que estaven com fent una mica aquest canvi. I res, llavors també hi ha algunes fotos de Kobane, que també és una altra ciutat de Rojava, que segurament a molta gent li sona més, que està també al nord de Síria i que des del 2012 és un territori independent i sota el control de les IPG i les IPJ, si no m'equivoco, i que el juny del 2015 l'Estat Islàmic va dur a terme una sèrie d'atacs contra Kobane, combinant missions suïcides i atacs a civils, i llavors és molt coneguda la massacre de Kobane, que va matar entre 223 i 233 civils, 200 i pico, diguéssim, persones civils, així com més d'una trentena de milicians kurds i almenys 79 assaltants d'Estat Islàmic. Després de patir el llarg setge per part de l'Estat Islàmic, les IPG van anunciar el 26 de gener del 2015 que havien recuperat plenament el control de la ciutat. És a dir, que el dimecres que ve, no sé quan es publicarà aquest d'això, però serà aquest dimecres que ve, que tot just farà 7 anys de que les IPG i les IPJ kurda van alliberar Kobane de les mans de l'Estat Islàmic després de 134 dies de combats, si no m'equivoco. Llavors, clar, sobre el terreny abunden les ruïnes, vam poder estar allà i també, et sobta bastant, però és que costa com explicar en paraules també. I ells estan com rehabilitant totes aquestes runes i tal, o...? Clar, el que vam veure és que sí, que convivia una mica tot aquest paisatge més post-guerra, que al final no fa tant, i el Ferran, que sí que a més hi va estar allà, si no m'equivoco, vivint, potser sap més socialment com s'està reconstruint tot això.
Sí, és això que dius, no? Que al final conviuen i a poc es va reconstruint, però també aquí una de les fotos que es pot veure a l'exposició és o més d'una de fet, és en els barris, un barri que s'ha deixat en runes expressament, no? per mantenir com la memòria de què va suposar aquesta guerra, i és bastant espectacular caminar per allà. La resta sí que a poc es va reconstruint la resta de la ciutat, però evidentment hi ha com rastres, no? De la guerra de cada cantonada. I Sara, ells com ho vivien, el fet que retratéssiu la seva realitat? Bueno, vull dir, o sigui, els hi feia com ho vau viure? Sí, no, clar, nosaltres hi vam anar també gràcies a que la gent del propi moviment ens va acollir, ens va acompanyar i van ser qui ens van ensenyar tot i ens van explicar tot, i per tant nosaltres super agraïdes, i elles també en el fons, no? I ens van posar tota mena de facilitats i ens van portar a tot arreu i ens van cuidar genial, vull dir que en aquest sentit superbé. Per això també una mica tornàvem molt agraïdes i també amb una mica de responsabilitat de dir, hosti, doncs també d'intentar explicar des d'una humil posició, que al final ja veus que és supercomplex tot, no? I que al final tampoc és que puguis aprendre en tan pocs dies tantes coses. I per exemple, ells com que tenen ganes de que s'expliqui, perquè per exemple jo recordo quan vam entrevistar els d'Osona Sàhara, que allà sempre diuen que parleu-ne, saps? Vull dir, com que comuniqueu aquí, saps? Com estem vivint allà, com que, no sé, ells creus que tenen com aquesta també de voler externalitzar aquesta lluita? Totalment, jo crec que sí, no? Ells t'ho podran dir millor, però jo crec que sí que un dels objectius bàsicament era aquest, poder explicar el que està passant, perquè al final també la lluita ha de ser mundial, internacional, no? Al final és una lluita compartida per molt, que hauria de ser des de tot arreu, i sí, clar, la voluntat era aquesta. I de fet aquesta exposició una mica si l'hem fet és per això, per poder explicar una miqueta aquí a Ràdio Clota, aquesta tarda quan la inaugurem amb la gent que vingui, amb la gent que vagi passant per aquí, mica en mica, a granets de sorra per anar explicant això. Jo ara volia fer una pregunta que potser engloba tots tres. En quin moment neix la vostra relació amb aquest context? Vull dir, en quin moment coneixeu aquesta gent o us interesseu per què està passant allà? No sé si tu, Sara, vas arribar com des d'un altre lloc o vosaltres des d'un altre, o com hi heu arribat, no? No sé. Jo crec que això és molt més interessant que ho responguin ells, perquè jo al final, mira, jo vaig ser com un regal caigut del cel, no? Que sap com molta gent, doncs, has sentit coses, saps coses, però no, tampoc és que estigués super vinculada a aquest moviment o a aquesta causa, no? I estàs interessada i així, i tot plegat, doncs un dia et fan aquesta proposta de poder anar-hi, i clar, doncs sí que em va interessar molt poder-hi anar i això, i aprendre coses, però crec que ells, la seva relació només... En aquest cas, tu hi vas estar una setmana, sí, exactament. I vosaltres estar un any, no? O alguna cosa així, no? Ha de ser diferent, no? Total. Jo sí que havia sentit el 2014-2015, no? El tema de la resistència de Kobane, totes les imatges que sortien de les guerrilleres kurdes, però una cosa com que et quedava molt lluny, no? Però llavors, el 2016 vaig estar a Grècia treballant als camps de refugiats de la gent que s'escapava, la majoria de la guerra de Síria, entre moltes altres situacions i conflictes que hi havia molta gent diversa, però justament al camp on jo estava treballant hi havia un 70% de la població que era kurda. Llavors allà per mi va ser el primer vincle amb la realitat kurda, i la primera vegada que hi va haver un plantejament de dir va sortir d'una proposta d'algú que va dir podríem anar al Kurdistan sirià, conèixer la realitat, i a partir d'aquí llavors es va... era com complicat en aquell moment i es va anar aplaçant, però el meu primer contacte i la meva connexió va venir d'aquí. Jo en el meu cas va ser... perquè no sé, crec que estava en un moment així com a nivell com ideològic, una mica confós, no? De no tenir molt clar com què pensava o on m'alineava i tal, i vaig veure, no sé, quan estàs en l'activisme et van arribant coses del Kurdistan i és com vas sentint coses i em vaig començar a interessar i vaig veure com que era una proposta el que estaven fent, no? Del confederalisme democràtic a Rojava, que
sobrepassava la idea d'un estat, no? I tenia, doncs, no sé, un projecte que abraçava diferents ètnies, religions, amb l'alliberament de la dona com a pilar. Llavors em va semblar alguna que, evidentment, aquí no es pot potser aplicar de la mateixa manera, però és que em va ativar molt aquesta part, no? De dir, estava una mica cansat com del nacionalisme català aquí, que, bueno, no sé, cadascú i s'hi relaciona de la seva manera, però era, no sé, igual estem parlant d'abans del referèndum i tot, no? Com que estava pujant tot això i molt identitari, era com, hem de buscar com altres maneres també, no? Doncs que com desfer-te del maleït estat espanyol, però a la vegada fer un projecte que això, que sigui integrador i que no sigui excloent. Clar, no, és que entenc que des d'aquí es pot llegir com una espècie d'utopia, o ho podem llegir com una utopia, no? Això del confederalisme, però realment s'està portant a terme a diferents llocs, no? Vull dir que veig que potser es podria fer un pont entre la lluita kurda amb la lluita també dels tapatistes, no? I fins i tot en el camp de refugiats del Sàhara també entenc que en allà vull dir, hi ha una organització també, el fet de, per exemple, encara que estiguin en un camp de refugiats, vull dir, l'organització d'aquell espai, el fet de, per exemple, que els homes estiguin majoritàriament a la guerra o així, que l'han com gestionat també les dones, i que han fet també una espècie de nova manera d'organització, no? Entre, no sé, això. Té molta relació amb Chiapas. I amb el Chiapas, el zapatisme, no? És a dir, ells entre si no tenen uns vincles molt forts, jo diria, perquè evidentment la distància i una mica la situació que tenen allà no ho permet, però sí que la inspiració, no? Els valors, també això que dèiem, no? Com la relació aquesta com amb la part ancestral, no quedar-te només amb qüestions potser més econòmiques o no? de com ha de funcionar el dia a dia, sinó pensar, o sigui, qüestionar-ho tot a fons, no? I això incorpora moltes visions de diferents moviments polítics que han anat enriquint la seva proposta i jo crec que és molt potent ara mateix, no? I aquí a vegades com que estem dividits, els anarquistes fan allò, els comunistes fan no sé què, i allà no hi ha espai per aquestes divisions, saps? En plan, un sol front contra el feixisme de Turquia o l'estat islàmic o del que sigui. I concretant més amb vosaltres dos, heu estat allà de brigadistes, vull dir, per la gent que no sàpiga, vull dir, per explicar una mica què representa això, podeu explicar una mica què comporta o quin és el procés o com... Dic perquè si hi ha gent interessada en fer-ho, no sé, vull dir... Crec que la realitat del nord-est del territori de l'administració autònoma del nord-est de Síria, en quant a internacionalisme, anar a conèixer la lluita i fins i tot desenvolupar-te allà com a persona i també aportar, sempre hi ha un intercanvi, no? Crec que és un espai superpreparat per això. Allà hi ha com estructures on reben a la gent internacionalista i tens moltíssimes opcions per fer, no? Sí que és veritat que no és fàcil com trobar la forma d'arribar allà perquè la frontera és una frontera molt tancada, vull dir que necessites com conèixer bé com arribar, però que un cop arribes allà és com un espai que tens com llocs en tots els àmbits de la vida, diguem, per poder o aportar o aprendre o desenvolupar-te. Llavors està com molt preparat. I va fer com un procés formatiu abans d'anar allà o...? Clar, a vegades no és obligatori, vull dir, no és que sigui ABC, tu pots formar-te des d'aquí, hi ha com formacions, et pots com autoformar també, el que sigui. És interessant, jo crec, fer-ho, perquè arribar allà, per exemple, jo m'havia format una mica però no tant. Llavors arribar allà sense entendre molt bé la realitat no és tan senzill. I crec que és un espai on si pots com ja tenir informació prèvia t'ajudarà a poder-te desenvolupar més fàcilment allà i més ràpid. Jo vaig tardar uns mesos, diguem, entre que vaig arribar a entendre la realitat, entendre què podia fer. Vull dir que com més informació tinguis i més contactes previs tinguis, diguem, més ràpid et desenvoluparàs i més cap al lloc on tu vols anar aniràs. Si no, és com molt més lent, diguem. No? I com va ser el procés? Vull dir, com ho vau viure? En general, vull dir... Vinga. Com van viure? Com els primers dies? O sí, vull dir, aquest procés... Tu vas dir que sí que es vau formar abans, vull dir...
Una mica. De l'idioma, del context, bueno, vull dir, és com diverses... Clar, o sigui, el context és totalment diferent, no? Llavors un xoc Ja, ja. cultural increïble. O sigui, que et sents com un nen que a vegades quasi bé, no? Com molt... Ja. No sé, com que no entens moltes coses, estàs fora... És difícil, però això, allà un cop ets allà, no? Hi ha com les estructures necessàries per ajudar-te a com a desenvolupar-te amb el que vulguis, aprendre l'idioma, entendre, doncs, jo què sé, coses culturals que allà són diferents, és una societat, doncs això, no? Com de, al final, de molta influència musulmana, o podríem dir com d'Orient Mitjà, no? Coses que, bueno, això, que són diferents. Llavors sí que va ser difícil, no direm que no, la veritat és que va ser prou complicat. També, jo què sé, l'entorn de guerra, no? Estar en un lloc que passen coses al teu voltant que no hi estàs acostumat, no? Que era... O sigui, la rutina allà era despertar-te o ficar les notícies, no? I al poble del costat doncs, igual hi havia hagut un bombardeig, o no sé on hi havia hagut doncs, un atemptat, passaven coses al teu voltant que no hi estem acostumats. I el xungo també és com ho naturalitzes, no? Com al cap d'uns mesos allò que tant ens sorprenia passa a formar part del nostre dia a dia i és com, bueno, no ho pots canviar tampoc, estàs aquí perquè has decidit estar aquí, és el que vols, llavors dona-li el mínim espai per, no sé, per ratllar-te o el que sigui possible i adelantar amb el que has vingut a fer. I llavors què teniu? Com un permís de... Bueno, vull dir, que és com un visat o com va? Sí. I teniu com un any per fer-ho? O sigui, teniu un visat d'un any? Es poden fer de diferents maneres i llavors nosaltres el que vam fer va ser això, sí, un visat, bueno, de més perquè jo vaig estar-hi gairebé 2 anys, bueno, els dos vam estar gairebé 2 anys, però sí. I com va anar? O sigui, teníeu com programat coses o va ser com tot arrem allà i ens anirem movent? Bueno, vull dir, o teníeu clar on anava o va ser molt tot improvisat? Bueno, vull dir... Vale. Jo responc el meu i tu perquè cadascú va fer una mica el que va voler o el que va poder allà. Jo sí que anava amb la idea d'anar a fer de periodista allà amb un projecte que és el Rojava Information Center i llavors per això ja portava, no? Com un encàrrec també o com una acreditació de periodista, llavors això és el que en el meu cas doncs, em va facilitar també d'entrar i sortir i vaig estar amb aquest projecte allà que ja anava amb la idea i va ser una miqueta això. Sí, en el meu cas era totalment improvisat. Jo no tenia cap tipus de coneixement de on arribaria, què em trobaria, què faria o no faria. Llavors, sí, vaig arribar allà, em van rebre i a partir d'aquí doncs, va ser començar a conèixer el funcionament, l'idioma i anar veient les possibilitats. Vull dir, va ser molt lent. Van ser uns mesos de conèixer el territori, començar a parlar l'idioma per poder entrar en espais. Clar, el tema de comunicació, diguem que si tens l'anglès i pots, és com molt més fàcil, però jo que treballo més en temes educatius o volia treballar en temes d'organització de la societat, de les dones, clar, si no tens idioma no accedeixes enlloc. Llavors, o sí que accedeixes, però bueno, et costa com entendre-ho primer, bueno, llavors vaig passar tot un procés. No? O sigui, es parla curt, però també... Sí, depèn de la zona, però és àrab curt i llavors hi ha altres llengües més minoritàries també. Però, per exemple, on ens desenvolupàvem nosaltres era majoritàriament curt l'idioma que parlàvem. I després, o sigui, com ells, vull dir, en el moment en què veuen que venen dos occidentals allà en el seu context, com ho reben això? Bueno, vull dir, l'hospitalitat i això com ho vau, bueno, vull dir, us van agafar, bueno, vull dir, com ho vau... Aquí podem parlar una mica, treure el tema que també a la xerrada que farem després ho comentarem, que és l'internacionalisme, no? De com ho entenen ells i per ells és un pilar important de la seva lluita, el fet d'estar connectat amb lluites de diversos punts del món, el fet que hi vagi gent, no, de fora a conèixer però també a portar la seva visió, cultura, coneixements, el que sigui, i a part d'això s'hi suma doncs, això que dèiem, no? El context d'estar a Orient Mitjà, la cultura del convidat, del rebre, del convidat, tot el que puguin convidar-te, doncs això ho tenen molt present, no? Llavors era brutal, era el que donava com més força, no? Ja que estàs a no sé quants quilòmetres de casa teva i no hi tornaràs amb bé saber quan, doncs de tenir molt bona acollida allà i això va ser molt guai. I el moviment curt doncs, també potencia, no? Que hi hagi aquest intercanvi, com el moviment diguem, ja més polític. Sí, i a nivell de societat jo també crec que, clar, al final és un territori super
bloquejat i tancat on és molt difícil accedir. Llavors, que la gent d'allà vegi que hi ha gent de fora que estan allà a conèixer la seva lluita i bueno, d'alguna manera implicar-s'hi, no? Doncs jo crec que dona molta força també. Vull dir, la mateixa que ens arriba des d'elles, no? També la podem transmetre a nosaltres. És com que jo crec que sí que té un impacte molt potent al final. O, per exemple, el que deia abans la Sara, no? De lo de Shahid, lo dels màrtirs, no? Per exemple, una conseqüència de que es mori un internacional en aquell territori és que els països d'origen d'aquella persona, no? Doncs es mobilitzi un munt de gent i vagi cap allà, molta més de la que hi havia fins llavors. Per això també el Shahid Nameren, no? Els màrtirs mai moren, perquè quan hi ha un màrtir el que fa és multiplicar-se, mobilitzar molta més gent. És a dir, que un màrtir normalment no és que sigui una pèrdua, sinó que és una multiplicació de força, diguem. Perquè l'ambient d'allà encara és de guerra ara, és a dir, un cop l'estat islàmic, per exemple, està més o menys desaparegut, és a dir, tu estàs allà, et respires un ambient bèl·lic o és més de postguerra? Jo o tu? Tira, si no hi ha afegir. Sí, no sé, és que això cadascú potser ho ha vist diferent, Sobretot quan vam arribar sí que hi havia un ambient de guerra perquè hi estava havent una invasió turca, llavors va ser una entrada prou impactant, no? No sé, tot el que veiem per la tele o... Bueno, clar, és que per la tele igual com no sona gaire d'això, però no sé, en els carrers també veies com molts soldats, veies moltes preparacions, no? Per si també t'acaben la ciutat on estàvem nosaltres. En aquell moment sí, després es va relaxar l'ambient durant tota la resta del temps que vam estar allà, però tot i així hi ha com una guerra de baixa intensitat. És a dir, hi ha com uns fronts encara oberts on hi ha atacs, hi ha intents d'envair pobles, hi ha atacs amb drons que fa Turquia cap a comandaments militars o cap a civils directament, quan diuen ai, ens hem equivocat. Llavors, és això, és una guerra, però no és potser com la que estem acostumats a veure a les pel·lis o a les notícies, no? Que és tot explosions i tiros i no sé què, sinó que és de desgast, a poc a poc. I fins al punt que, per exemple, ara estàvem llegint venint cap aquí, que ahir a la ciutat de Haseke, que és una de les ciutats així principals també de Rojava, va haver-hi un motí, una fuga de presos d'estat islàmic. Sí, que és un lloc que hi ha una presó, no? Que al final és un col·legi que l'han adaptat com a presó, que no és ni una presó, o sigui, a nivell de seguretat és difícil, però bueno, allà hi havia 5.000 presos, no? I van fer aquest motí, molts van armar-se amb ajut de l'exterior, van agafar armes, llavors hi ha hagut una batalla important en el qual, doncs això, no? Hi ha hagut diverses desenes de morts tant de l'estat islàmic com les forces kurdes i encara no estava sota control. Llavors és com una inestabilitat molt heavy, no? I sabent també que hi ha tot el d'estat islàmic que no està tancat allà, és a dir, aquí fa molt temps ja que no ho sentim, però això, no? Hi ha molta gent detinguda que segueixen organitzant, hi ha moltes cèl·lules dorments, que n'hi diuen així, no? Com gent que comandos que s'estan organitzant així en la clandestinitat, no? D'estat islàmic per fer atemptats contra gent de l'administració autònoma, per sembrar el caos. Sí. És una tranquil·litat aparent, perquè la realitat és que hi ha un conflicte, està obert i és constant. El que passa que no és la típica imatge d'un bombardeig des d'un avió a una ciutat, però sí. I la població és general, és a dir, hi ha gent apolítica, és a dir, no polititzada, o la sensació és que, com parleu del moviment kurd, penses hi ha una gent polititzada i un gruix de gent que no està polititzada, que fa el que pot i que sobreviu, però... o no, o realment és una cosa molt unànime, molt... Tu tens alguna cosa pensat? No, bueno, sí, que al final és com a tots els territoris, que hi ha gent polititzada i hi ha gent que no. Vull dir, no et podem dir el 100% de la població està polititzada, però és veritat que, per exemple, a la part de Rojava, especialment les ciutats kurdes, no? Després de tota l'opressió que porten patint al llarg de la història i l'oportunitat de tenir ara un govern democràtic on està integrada la seva cultura, vull dir, on es respecta, no? Tot el que té a veure amb la seva identitat. Clar, és difícil d'alguna manera no estar polititzada en un context de repressió tan bèstia i que de cop tu puguis desenvolupar-te dins la teva identitat sense perill, no, diguem? Clar, sí, o sigui, hi ha molta gent polititzada, especialment en la població kurda, però llavors, per exemple, en les zones àrabs, especialment
les que s'han... Això, no? Rojava seria com la part kurda de Síria, però ara, com que es van alliberar ciutats que també eren de majoria àrab, ara ja no és només Rojava, sinó que és a l'administració autònoma del nord-est de Síria. Llavors, les zones àrabs alliberades d'estat islàmic, hi ha gent àrab també superpolititzada i portant endavant aquest projecte democràtic que en un principi va ser com arrencat a través dels kurds, no? Però que ara ja hi ha un munt d'altres ètnies implicadíssimes i polititzades i portant a terme aquest projecte. I que al final, quan l'estat islàmic ha estat a les portes de la teva ciutat, encara que no estiguis polititzat, al final has de dir és que si passen em mataran, llavors has de prendre partit, o sigui, és això que dèiem, no? Que no hi ha altre, has de... Molt bé, molt interessant. I com, o sigui, ho heu vist com una... encara que el context sigui fotut, vull dir que estan en postguerra i encara... Però hi heu vist com una espècie de dir, hi ha una llum aquí, saps? Vull dir, com que creieu que és un model que es pot extrapolar o que es pot... Vull dir que a nivell d'organització, vull dir, us ha com sorprès molt com s'organitza la gent allà, vull dir, heu vist que hi existeix una alternativa i ho estan fent, no? Vull dir, és com veure-ho amb els teus propis ulls, és com, vull dir que des d'aquí tu pots imaginar, no? Pots dir, no estic d'acord amb el sistema capitalista, no sé què, però vull dir, ells estan construint real, no? Vull dir, és directe, no? Sí, és a dir, amb moltes contradiccions, no? Perquè tampoc s'ha d'idealitzar res, però sí que, hòstia, el que han aconseguit, no? de portar a la pràctica tota aquesta teoria que tenien és increïble i sí, per nosaltres, o sigui, si també estem fent ara doncs, tota aquesta difusió i tal, és perquè ho coneixíem i hem anat, ho hem vist, no? I hem vist que realment doncs, que està funcionant i que els hi queda molta feina per fer, llavors nosaltres com a internacionalistes també podem ajudar d'alguna manera, no? Que és donant veu o aconseguint suports, com el que es comentava, no sé si estàvem en antena quan heu comentat, sí, no? El del Parlament de Catalunya, no? Que són petites cosetes que allà també tenen importància i... Sí, bueno, per mi una de les parts com molt interessants d'aquest projecte és que qüestionen molt el sistema, sí, l'organització, però sobretot com aquesta mentalitat com se'ns manipula a nivell de mentalitat, no? Llavors, per mi això és aplicable a tot el món, perquè el sistema capitalista entra amb molta força i com anant molt amb el pensament, no? És a dir, ells tenen clar que poden haver-hi unes estructures organitzatives on es permeti la democràcia, no? La participació democràtica, però si la gent segueix pensant que és l'Estat qui ens ha de salvar, que és el de dalt el que ha de prendre les decisions per nosaltres, és a dir, que si no hi ha un canvi de mentalitat, doncs no hi podrà haver, per molt que hi hagi l'organització o que hi hagi els espais de participació democràtica, no? Si no hi ha un canvi de mentalitat això no es podrà portar a la pràctica. Per tant, crec que això és totalment extrapolable a qualsevol territori del món, diguem, òbviament aplicant-ho als diferents contextos, perquè allà és un context molt concret on es desenvolupen unes formes que probablement aquí doncs, no funcionarien, més a nivell de creences culturals i de funcionament de la vida. Clar, jo el que veig és que aquest tipus d'alternatives que han sorgit, vull dir, normalment hi ha hagut d'haver com aquest context o bèl·lic o com, vull dir, per exemple, amb els on estan els del Sàhara, també, no? Hi ha hagut d'haver com una... Els han hagut de fer fora del seu país, no? I després, quan han marxat i han fet un campament de refugiats, allà han plantejat una altra manera. Vull dir, és com que és necessari que es destrueixi abans per construir, saps? Bueno, vull dir, com de que... Bueno, no sé, és com de dir, hi ha d'haver una guerra abans de... O es pot fer aquesta transició d'una manera, encara que estiguem aquí immersos en aquest sistema, vull dir... Però jo crec que vivim en un sistema que no ens fa veure els atacs que rebem contínuament contra la vida i la nostra pròpia existència com a persones dins d'una societat, no? Com a vincles també. Jo crec que ja existeix tota aquesta opressió i tota aquesta guerra, el que passa que tenen la capacitat d'amagar-ho, no? D'alguna manera, i que ens sembli que vivim en una tranquil·litat i una pau ideal, no? Llavors, clar, el potent d'aquest moviment jo crec que és el que, o de tots els moviments i el que parlava abans en Ferran, és que ja porten 40 anys d'organització prèvia abans de construir un model. És a dir, si tu no t'has organitzat prèviament tenint molt clar en quin sistema estàs vivint i com lluitar contra aquest,
és molt difícil que en un moment on les coses es debiliten i pots tu prendre el poder, no? O prendre el control, que és el que va passar allà, no? Guerra de Síria, el govern o el règim de Síria perd força i és quan ells agafen aquest control. Clar, si tu ja tens una organització prèvia i la gent ja té una mentalitat molt polititzada cap on va, cap a quina direcció va, és fàcil, aviam. És més possible fer-ho que si tu vius pensant que ja estàs vivint en un món o en un territori que ja estàs bé i que quan arriba el moment d'inestabilitat de cop dius, ostres, potser no estava tan bé, no? Llavors és molt difícil actuar si no estem preparats prèviament. Perquè així a grans trets el confederalisme democràtic en anem parlant, però en què consisteix, en plan resum, És que em crida molt l'atenció veure social, ja no dic ni políticament, perquè políticament et remet molt precisament a les estructures d'aquí. Socialment i fins i tot econòmicament és el dia a dia de la gent, com subsisteix i com s'organitzen també. No sé si hi ha temps per explicar-ho. Això ho diu vosaltres. Nosaltres tenim teca per hores. A veure, així, resumidament, serien les tres branques que hem dit abans. El primer és democràcia radical, després alliberament de la dona i ecologisme. Bueno, no primer i després, sinó... O sigui, sense ordre, però tots tres a la vegada, correcte. Democràcia radical és una mica, tampoc és cap invent nou, no? Però el sistema de comunes, podríem dir, o d'espais de trobada populars des de la base, en el qual cada barri té la seva comuna, on es prenen decisions relatives amb el seu funcionament comunitari, i després aquestes comunes es troben a nivell també de, no sé si de districte o directament ja de ciutat, depenent o de poble, depenent de com sigui cada realitat. Després hi ha les regions, els cantons de Rojava i l'administració autònoma, que és l'últim com organisme que s'ha creat com més recentment per coordinar una miqueta que tot el que s'està fent a cada lloc, doncs jo que sé, que no es faci per duplicat la mateixa feina o que a la vegada també no hi hagi disparitat com no hi hagi diferències entre els drets que tenen uns i els que tenen els altres, tot i que al final és això, com governar-se a un mateix, no? El perill d'això, que és el que dèiem abans, que hi ha moltes contradiccions amb aquest sistema, que és una llum però a la vegada és difícil, és que es tendeix a imitar els models ja existents, no? Els models d'estat. Llavors, a impulsar contínuament les comunes des de la participació de la gent és molt difícil, perquè en els primers anys segurament que hi havia més conflicte, la gent participava molt i després la societat cada cop vol més, o sigui, vol implicar-se menys, com, no sé, és com un apalancament, que no sé per què som així la gent, però sí, a poc es va desinflant i llavors és el deure una mica del moviment d'impulsar que la gent segueixi anant a aquestes comunes i no delegui, no delegui el seu poder de decisió amb altres estaments superiors. Després, a nivell econòmic, per exemple, està molt vinculat amb el tema de l'ecologia i això, no? S'entén l'ecologia tirant enrere, perquè fan un exercici molt guai de memòria, no? De com eren les societats de la Mesopotàmia abans que hi haguessin els grans imperis, com era com es vivia això, en els orígens de la civilització. I llavors troben que les formes naturals d'organització de les societats són la cooperació, ja potser en aquell moment no en deien cooperatives, però al final és com ells ara ho plasmen, no? amb un sistema això, totalment lliure d'explotació i dominació, que ara així com queda molt abstracte poder i són paraules que queden molt bé, és una mica difícil d'explicar-ho, però això sobretot, o si hi ha d'haver, jo què sé, de vegades necessita indústria, no? Doncs que sigui amb una visió ecològica, respectant el màxim possible, no? Sobretot ells insistien molt en el fet d'estar en consonància amb l'entorn i amb la natura, és a dir, no des de la dominació nosaltres extraiem recursos, sinó que nosaltres som una part més d'aquest ecosistema. Clar, però el tema aquest de si tenen com la consciència aquesta de sobirania energètica o alimentària, vull dir com de que, perquè em sembla que vaig llegir que crec que és Turquia que els està com negant l'accés a l'aigua, no? O que no els hi deixa. Després ells tenen com aquesta consciència d'intentar no dependre d'altres llocs i ser com més autosuficients. Sí, no? Sí, ho estan intentant. I fan com projectes comunitaris d'or o d'alimentació, vull dir... Exacte. Sí, vull dir, no sé, vosaltres vau veure això, vull dir... Sí, per exemple, un exemple claríssim és que aquesta zona, sota el govern d'Assad, quan hi havia el règim, era un monocultiu de cereals, no? Això el que feia també era empobrir la societat perquè no era autosuficient i llavors ara el que s'està promovent des de l'administració és que tothom pugui plantar, que es facin
com es diu, explotacions no, però bueno, en plan que es plantin horticultura, diferents varietats i que cada cop més doncs, no s'hagi d'importar verdures de fora que molts cops acaben arribant d'Iraq o d'altres punts, no? I a la vegada els camps de cereals existents s'han col·lectivitzat i formen part de... o sigui, els gestiona l'administració, ja no són grans terratinents o el règim. I potser més mig pots explicar el tema del lliurament de la dona, que és el tercer pilar. Sí. Bueno, diguem que des de... Bueno, el pensament ve una mica a través d'analitzar les diferents revolucions que s'han dut a terme, no?, al llarg de la història i de veure molt clarament que sí, el que es pretén amb una revolució és alliberar la societat i mai s'ha posat el tema de la dona, que diguem és com una de les parts oprimides dins la societat, mai s'ha posat sobre la taula. Per ells és com un tema obvi que en una revolució l'alliberament de la dona ha de ser un dels pilars, ja que la meitat de la població som dones, no? I si la societat es vol alliberar, s'ha d'alliberar la dona. Llavors, per ells és un punt clau, no? I portat a la pràctica una mica, que és el que preguntaven en Josep, no? És més, doncs, bueno, tenen diferents estratègies, no? Una d'elles és fer que les dones estiguin en tots els espais, tant de representació com de participació, de decisions, no? I la seva forma és com que tenen una representació de copresidència on tots els espais estan representats per un home i per una dona a la vegada. Llavors, clar, la dona inevitablement forma part de tots aquests espais. A més, la dona agafa també una responsabilitat doble dins aquesta revolució, que és organitzar-se de forma autònoma paral·lelament als espais mixtes, no? Ja que els espais mixtes es poden desenvolupar certes dinàmiques que llavors, doncs, quan els grups es troben de forma autònoma, les dones es troben en els seus propis grups, doncs poden autoformar-se, analitzar també el que passa en els grups mixtes i portar tot això des d'un grup, no? Un grup de dones que arriben a aquest espai i ja té una força, que no és una dona que es treballa ella sola, tot això arriba en un espai mixte on no té cap suport de la resta, no? Sinó que es treballen de forma conjunta les dones sempre col·lectivament i porten aquesta força col·lectiva dins els grups, els espais mixtes. També és cert que, clar, com que ja hi ha aquesta visió de que la dona ha de ser una mica a l'avantguarda, no es qüestiona. El que les dones analitzen, diguem, és com una cosa que no es qüestiona, que els espais mixtes assumeixen de dir, vale, si les dones han com arribat a aquestes conclusions, no, aquí ningú ho pot qüestionar, ja que entenen el rol de la dona com l'avantguarda, no? I llavors, relacionat amb això que parlava també en Ferran, del neolític i de l'ecologisme i tot això, clar, especialment des dels espais autònoms de dones s'està desenvolupant una nova manera d'entendre la vida, no? I de plantejar les formes d'existir, que és la genealogy. La genealogy, la seva arrel ve de gin, que vol dir dona, però també gian, que vol dir vida, i n'hi diuen la ciència de la dona o la ciència de la vida. Llavors és com que fan una crítica molt forta a la ciència hegemònica, no? En com la ciència s'està utilitzant des dels poders per oprimir i plantegen una nova ciència que expliqui doncs, el que no s'ha explicat fins ara i que plantegi una forma de vida alternativa a la que s'està portant a terme. I, per exemple, un dels punts és que entenen que la ciència és una cosa holística, no? Que no es divideix per parts com la ciència està fent, les ciències socials, separades de les naturals, separades de les matemàtiques, no? Sinó que és una ciència que ja entén la vida com una cosa que va connectada unes coses amb les altres i no dividida. Llavors, no em vull allargar molt, però un dels punts clau també és que la ciència ha com invisibilitzat a la dona en tots els aspectes, no? Si pensem en els nostres llibres de col·le, quan veiem una dona que representa, que surt a història en cap estudi que fem, no hi ha dones que ens representin. Llavors, clar, si tu invisibilitzes a una part de la societat, és com que fas que no existeixi, no? I de la mateixa manera, si nosaltres oblidem el nostre passat i no sabem qui som, és com molt difícil també poder exercir el nostre paper ara, no? És a dir, com a exemple, no? Que és com molt fàcil d'entendre-ho, si ara de cop perdéssim la memòria de la nostra vida, no seríem qui som, perquè ja ni coneixeríem la gent que hem conegut, ni tindríem les experiències passades, no? És com que de cop seríem una persona nova,
que no sabem ni qui som ni d'on venim. Doncs elles entenen que les dones ens trobem en aquest punt a la història, no? De dir, ostres, no sabem d'on venim, no sabem què hem fet a la història, no sabem qui som, com podem ser ara. No tenim persones que ens representen i que per tant podem, o referents, no? Que podem seguir, per tant, com podem ser part d'aquesta societat les dones si no, no? Si tenim tot això oblidat. Llavors reivindiquen això i bueno, per no allargar-me més, no? Com que intenten recuperar tot això per posar-ho sobre la taula i això és com el camí per alliberar la dona també i per trencar amb aquest sistema, perquè òbviament el sistema capitalista també se sosté gràcies a la invisibilització del rol de la dona i, bueno, i tot això que hi ha per no allargar-me. Jo ho trobo tot fascinant, la veritat és que com efectivament això és una realitat, com això que dèieu, que com a Chiapas és una societat tan similar i tan allunyada físicament i fins i tot de que no, per el que expliqueu, que no hi ha un contacte, no és, jo que dic, és que és un moviment mundial i s'ha pogut concretar aquí i aquí, no, sinó que ha sigut com dos bolets, la qual cosa et fa pensar que no és tan excepcional, passa que és excepcional perquè es dona poc. I jo crec que això lliga amb el que dèiem abans, que no és excepcional perquè és la forma natural, no? Al final, quan et vols desfer de tot el que ens envolta i dir, vale, ho veus tan natural i tan ideal, diguéssim. Perquè segurament pobles indígenes de Sud-amèrica també s'organitzen de la mateixa manera i trobaríem això probablement en molts altres llocs del món del capitalisme mateix ens amaga. L'altre dia justament estava llegint també sobre la Índia, que hi ha els, no sé, ho diré, els naxalites o naxalites, alguna cosa així. No he vist sentir parlar mai i també és un moviment guerriller que també controlava una extensió de terreny increïble i que em recordava tot moltíssim al Kurdistan i era com, hosti, que és això mateix, és rotllo... Sí, perquè al final el Kurdistan no està a Europa, però està molt a prop d'Europa i Chiapas està a Amèrica, pràcticament a Amèrica del Nord, no? Quan més enllà vas, més desconegut ens és, el capitalisme dominant ens ho amaga, perquè si ens amaga la realitat d'aquí a casa nostra, la que tenim al costat, ens fa creure, com deies tu, Masmi, que no és tal realitat, sinó que és una altra cosa, que la gent que ho passa malament és perquè ha tingut mala sort o perquè s'ha portat malament directament, perquè no ho ha sabut fer bé. Doncs imagina't això a la Índia, no? I et venen ganes de tornar-hi o amb l'experiència que heu tingut, és a dir, la necessitat personal que teníeu, que jo penso que és molt rica i molt enriquidora i que bé que ens la pugueu explicar, no?, amb els que no hem tingut l'oportunitat, però et venen ganes, és a dir, moltes. Vosaltres sou d'aquí i per tant en tot cas és qüestió de posar els granets de sorra aquí. Ahir ho estàvem parlant una mica, jo crec que, bueno, no sé si parlo pels dos, jo crec que els dos tenim moltes ganes de tornar-hi d'alguna manera o de seguir vinculats allà, no? Perquè evidentment després de 2 anys com el vincle que fas amb la gent d'allà i amb, no sé, amb tota la societat, amb la lluita i tot plegat és molt fort i a més vius experiències molt fortes i són coses que, hòstia, et marquen, no? I llavors també hi ha un altre tema, no?, que és la que tornes aquí, de com tornes a la normalitat en la que suposadament vivim aquí i pues no està sent, o sigui, és com més complicat del que semblava aparentment, allò això fa que tinguem moltes ganes de d'alguna manera estar com vinculats amb allà. Perquè clar, entenc que les feines que heu fet allà pot ser des de, no sé, ajudar a un nivell de força física, bueno, vull dir, el tipus de feines que heu fet allà, que ha estat molt variades, ha estat com molt... En el meu cas, jo sí que m'he mogut bastant i, bueno, al principi va ser més d'entendre la realitat des d'un lloc més aviat extern, no? Aprendre l'idioma, relacionar-me amb les formes de funcionament d'allà, que també és una altra història, i entendre també doncs, que és un context on la seguretat balla una mica, llavors també el que et permeten fer pel teu compte o no està molt limitat, sobretot quan arribes. Després la Sara ho va poder veure quan va venir. Sí, encara era un període bastant... Llavors, bueno, i llavors sí que ja vaig estar més treballant en la societat, treballant, més que treballant també entenent, no? I participant dels espais organitzatius de les dones i entenent com s'organitzen.
Llavors sí que vaig estar també a Genealogy, a l'Institut Andrea Wolf, que és un institut que estudia una mica la genealogy, fa com recerques, i aquell espai sí que era internacionalista, llavors també més vinculat a altres espais del món. I res, i després sí que vaig acabar fent una mica una col·laboració amb el RIC d'una petita investigació sobre el sistema judicial d'allà. Llavors va ser com, vaig estar en molts espais diferents, sí. El RIC és el Rojava Information Center que comentàvem. I això, quan vaig arribar vaig anar directament aquí, que ja ho tenia com emparolat, m'ho havien comentat ja abans de venir, i en aquest projecte bàsicament el que fèiem era ficar una mica a la disposició de la societat kurda els nostres coneixements que tenim com de periodisme i, en veritat tenen coneixements que no tenia, però que m'era potser més fàcil de fer la tasca, no? Que era bàsicament connectar el que estava passant allà en el dia a dia amb mitjans internacionals, no? És a dir, empènyer temes perquè tinguessin ressò en mitjans de comunicació bastant totxos, o sigui, els principals mitjans del món, no? Teníem això, el nostre objectiu era que se'n parlés i que no quedés oblidat el que estava passant a Síria en aquell moment. I clar, això també és difícil, ara m'enrotllaré, però és difícil perquè quan hi ha guerra i tot plegat, tothom et ve allà, no? I tothom vol saber què està passant, però quan la situació està més calmada segurament hi ha moltes altres coses que també són interessants i que s'haurien de difondre, però no se'n parla tant, no? Llavors la nostra feina era aquesta. I això va ser un any, i el segon any vaig estar amb la Comuna de Cinema de Rojava, que també va ser una experiència molt enriquidora per veure com es fa una pel·lícula que estaven fent sobre la guerra de Kobane, de producció kurda. Llavors jo estava ajudant allà fent el making of, gravant com se hizo, i sí, això va ser. Molt bé. No sé, crec que hem repassat bastant. Així. Jo volia fer una pregunta, ja ara traspasseu el micro o després ja ho editem. O sigui, pel que fa al futur del conflicte, no sé quants anys Rojava ha estat com existint com a estat autònom, però clar, el conflicte encara està latent i no sé si l'estat aquest autònom és una cosa precària en el sentit que no és algo efímer, que pot ser que demà amb una invasió d'estat islàmic o turca acabi. Llavors, quin seria l'estat ideal? O sigui... Cap estat. No, l'estat no, sinó... L'estat de la qüestió. La situació ideal. Justament, si és una organització alternativa és perquè no hi ha vull dir que no es pot destruir això, perquè sempre hi serà aquesta gent allà organitzant-se, saps? Vull dir, no pots destruir això, saps? D'alguna manera. És algo, no sé, hi ha una manera de posar-se d'acord amb els territoris veïns perquè hi hagi un territori curt, d'alguna manera que inclús pugui créixer o així, o sigui, com es podria fer això? Vols dir tu? Arrenco. Sí? Clar, la seva idea és extendre el seu model. El que passa que es troben que les fronteres que tenen és un règim sirià que no té cap intenció d'aplicar el seu sistema, Turquia, que té la intenció d'eliminar la població kurda, i Iraq, el nord d'Iraq, que és com kurd, que tenen la seva pròpia autonomia, però que tenen una mirada molt capitalista i estatista de construcció d'un projecte polític. Llavors, clar, no tenen ara mateix moltes possibilitats de portar-ho més enllà. Sí que és un territori que està molt inestable i en constant dubte de si resistirà a nivell més oficial o de control, perquè sí, Turquia ara mateix, si no hi ha altres països que el veten, vull dir, és molt fàcil que pugui fer un atac i ocupar el territori i eliminar tot el que hi ha ara mateix. També una altra de les coses importants és que ara sí que hi ha el control del territori i s'ha pogut implementar aquest sistema, però encara queda molt camí, perquè estan en una situació superinestable de guerra, on pateixen atacs constants, han de destinar molts recursos econòmics a l'autodefensa, a la part militar, la majoria. Llavors és com molt difícil desenvolupar-se en un context amb guerra, amb un bloqueig econòmic, on les fronteres estan tancades. És com que encara els hi queda molt camí per això, però que si no hi hagués tota aquesta situació tan inestable, jo crec que es podria portar el projecte bastant
bastant endavant, com a mínim en el territori aquest, el que passa que el context no ho permet, no, diguem? I no sé què anava a dir més. Sí, ho has explicat molt bé. I així com ja per fer una mica de política ficció, el que podria passar en els pròxims anys, o sigui, podria ser en el cas que anés bé doncs, que Turquia no envaís més per la pressió d'altres països i que es pogués contenir com la insurgència d'estat islàmic i fins i tot serveix un pacte amb el règim sirià, perquè al final és el que ells aspiren, no? De tenir una Síria confederada, és a dir, perquè hi ha aquests marcs estatals, però bueno, sense la idea de l'estat com està actualment, que Bashar al-Assad doncs, sortís de la presidència i tota la màfia i tot això que tenen fet, no? I que és una renovació democràtica a Síria com propiciada des d'aquest moviment. Això seria un èxit, però desgraciadament Bashar al-Assad no vol fer aquestes concessions i ell està allà aferrat al tro. Altres coses que podrien passar és això, no? Que hi hagi la invasió turca o que es reparteixin els papers, no? Es reparteixin com el pastís amb el règim, llavors una part se'l queda del règim, l'altra part se'l queda de Turquia i que això es vagi desgastant. Però igualment, tal com deia l'Arnau, aquest moviment, o sigui, nosaltres vam flipar, és increïble la gent que tenen a diferents llocs del món, com s'està treballant, com la infraestructura que tenen i tot, doncs això seguirà endavant i d'una manera o l'altra, si no han pogut acabar amb aquest poble, doncs no passarà properament. Esperem. Bueno, doncs no sé si voleu afegir alguna cosa més o... Vaja torre que hem fotut. No, només això que ara parlàvem amb Ferran, no? De que al final que sigui possible el sosteniment d'aquest territori també depèn molt de la comunitat internacional i de la pressió que es pugui fer des de fora. Llavors és molt important també la consciència de la gent per poder fer pressió a Turquia, no? Des dels nostres territoris. I que ells aspiren a un confederalisme democràtic per tot l'Orient Mitjà, no? O ells ho proposen com una solució democràtica per totes les guerres que porten allà durant anys i anys. Llavors, I pel món. I pel món també. Podríem dir que és com el... No sé, és molt agosarat, però com de les primaveres àrabs que hi van haver, potser és com l'únic reducte que s'ha aplicat alguna cosa semblant a el que es demanava inicialment, de tot l'Orient Pròxim i això. Jo no conec la situació exacta en els altres països, però no té pinta que hi hagi res similar, o sigui que sí. Tot i que ells al principi tampoc s'hi van agafar molt, aquestes primeres àrabs, però va ser com una mica l'excusa que ells també es poguessin. Sí. Però justament els que sí que estaven les primeres àrabs, que eren els rebels sirians, van ser els que amb el temps van acabar infestats de jihadistes i han acabat lluitant al costat de Turquia contra els kurds. Bueno, és un rotllo patatero, això que nosaltres sí que tenim molt clar, em sembla, però bueno. I el que comentàveu ara, no? Que també des d'aquí el fet de ser conscients de com, per exemple, l'estat espanyol o així, no? Quins vincles té amb Turquia vull dir que al final des d'aquí també es poden fer moltes coses com ser coneixedores de tot això, intentar denunciar, no? El que suposadament els nostres estats o allà on estem, com sí que estem també fent feina en aquest sentit, denunciar-ho i fer-ho visible, no? Total. Bueno, doncs podem deixar-ho aquí. Merci per explicar la vostra experiència i per l'exposició. I res, dir que avui a les 7 us farà la xerrada. Una altra vegada. Si no heu tingut prou. Fins quan serà l'expo? Sí, l'exposició que hi serà, hem dit un mes, crec. O sigui, estarem, ara que hi som, avui què som, de dia? 22. 22, doncs, fins al 22 de febrer podeu veure l'exposició aquí a la fàbrica, que els horaris crec que està oberta tardes, no? De dilluns a dijous, crec, perquè divendres està tancat. Dilluns a dijous de 6 a 9. I, fins la propera. Molt bé, Moltes gràcies. Això